doncs jo porto potser un mes i poc a la illa, i en aquest mes i poc que he estat treballant quasi no he fet res d'esport. I en canvi ara cada dia, cada tarda, amb un grup d'amigues, a les 7 de la tarda sempre quedem i fem una mica d'esport. Llavors, el bo que m'està portant això és que faig esport cada dia i és fantàstic perquè puc parar i faig esport. Mirem aquesta, vale? I l'agafaràs així, agafa-la així. Així, vale? I ara el farem. A la 3 pujarem. Vale? Som-hi. 1, 2, 3. 1, 2, 3... Com cada dia anar passant, ara m'ha donat per jugar una mica al pàdel a dins de casa. Així que vaig a fer una... Bé, no sé què... Bé, en fi, em dona per fer això que vaig a fer ara. Bueno, en fi, em dona per fer una mica així i així em distrec una estona i em trec una mica el gussanillo. I res, unes imatges meves fotent 4 flexions a veure si m'aguanto els pets. Faré una piràmide. Me gustaría anunciarles que si la evolución de la pandemia prosigue en un sentido positivo, como lo está haciendo hasta ahora, a partir del próximo día 2 de mayo se permitirá la salida para realizar actividad física individual y paseos con las personas con las que convivimos. Se incluye que no se puede estar parado ni en corros, ni en... O sea, el objetivo es que la gente haga deporte y de paseos, no es que la gente pueda salir a charrar entre ellos dentro de diferentes corros. Ja estem a fase 1 a Mallorca, la gent ja comença a córrer, ja comença a fer bicicleta i ja comença a haver-hi vida normal. Avui hem sortit a passejar a la tarda, a partir de les 8, que és quan podem sortir, i estem fent una volta pel Parc Agroforestal de Terrassa. I, bueno, ha estat preciós, la veritat, una tarda fantàstica, ha estat tot verd, maquíssim. L'última vegada que vaig venir a caminar per aquí, aquest camp d'aquí al darrere, era tot erm, jo crec que no estava ni llaurat. I jo visc en un poble i, com veieu, puc sortir de casa i disfrutar. I aquí, amb la meva família, disfrutant de tot un paisatge que tenim, que és totalment preciós.